La ciutat de Montcada es posa avui de gala amb la celebració de Santa Bàrbara, amb els actes en honor a la patrona del municipi. Bueno, per a Montcada avui estem disposats a passar el millor dia de la història. Sabeu que any rere any celebrem el Dia de la Patrona, que és el dia gran de la nostra ciutat, disposats a pujar, a passar-ho bé, a venerar a la nostra patrona Santa Bàrbara i a que tots els ciutadans disfruten moltíssim del dia. Els actes han començat aquest matí amb el trasllat de la imatge i la relíquia des de l'església de Sant Jaume fins a l'ermita, amb els clavarits de Santa Bàrbara com a principals protagonistes. Pues me feia il·lusió perquè jo mai havia fet ninguna festa i jo dia, jo tinc que fer la festa del barri. I jo dic, pues ara és la meva ocasió. I així estic, ara, pues, de clavallers a major. Home, avui és un dia que jo penso que al final tot xic de Montcada espera el ser representant i clavari de la patrona, Santa Bàrbara. Avui és un dia que és un dia de devoció, un dia en el qual estar com a poble unit i en la màxima devoció cap a la nostra patrona. Una festa que es viu amb molta il·lusió i devoció per la patrona, on també han participat les màximes representants de les festes de Montcada. Molt il·lusionada, la veritat, perquè el dia d'avui sempre ha sigut molt especial, sempre rodejada de la família i dels amics i com ja de normal, és un dia molt guai, avui crec que va ser especial per quatre. Amb tota la festa ja en marxa, els carrers propers a l'ermita s'omplin de gent per a celebrar el dia de Santa Bàrbara i passejar per la fira que dona inici al Nadal en Montcada.